La pandèmia provocada per la Covid primer i la situació d'invasió de Rússia a Ucraïna en segon lloc està provocant una situació econòmica molt complicada a nivell mundial. La veritat és que l'economia està cada vegada més enfonsada des de tots els punts de vista i actualment estem plantejant mesures que poden provocar situacions molt complexes. De fet, s'està parlant de que estem davant d'una situació d'economia de guerra, com ja ha existit en altres èpoques històriques, com va ser la dècada dels anys 70, a principis dels anys 70, amb la crisi del petroli. I s'està parlant també de que estem davant d'una situació d'estanflació, és a dir, una crisi en la que se junten el que seria unes elevades taxes d'inflació, de pujada dels preus generalitzats, amb un estancament o una recessió econòmica, caiguda de la producció i, com a conseqüència d'això, un augment de les taxes de desocupació. La situació és realment complexa, realment difícil i requereix de mesures molt imaginatives. Anem a veure en aquest vídeo realment quina és la situació davant la qual ens trobem i quines són les solucions que podríem aportar des del punt de vista de l'economia. Hi ha qui parla ja de que estem davant de lo que s'anomena una economia de guerra. Què significa això? Significa que estem tenint que aplicar mesures econòmiques en situacions històriques molt difícils, realment difícils, com és el cas d'una guerra o d'una postguerra o d'una pandèmia, amb la finalitat de mantenir obertes les activitats econòmiques bàsiques, procurar l'autoabasteciment de la població, garantir la producció d'aliments i controlar l'economia. De fet, apareixen actualment una sèrie de símptomes que realment ens indiquen que estem davant de lo que podríem anomenar una economia de guerra, com són evitar la hiperinflació amb una política monetària restrictiva, com a conseqüència de la pujada generalitzada i constant dels preus, reduir la dependència de matèries i béns procedents de l'exterior, i amb l'objecte d'això es tracta de buscar noves alternatives a les matèries primeres i a l'energia per a que aquesta dependència de l'exterior sigui el menor possible, aplicar mesures d'estalvi de consum energètic, tractant de buscar energies alternatives, energies verdes a les energies que procedeixen de lo que seria el gas i les energies fòssils, i fins i tot s'estan plantejant alguns governs l'augment del pressupost militar o del pressupost del Ministeri de Defensa. D'altra banda, cada vegada hi ha més economistes que ens estan parlant de que estem davant d'una situació d'estanflació. Què significa això de l'estanflació? Bé, aquest concepte és un concepte que sorgeix en l'any 1965 i que sobretot es produeix en els principis de la dècada dels anys 70 del segle XX, amb el que es va anomenar la crisi del petroli. L'estanflació significa que es dona al mateix temps un augment de la inflació, és a dir, dels preus dels béns i serveis d'una manera constant i important, a la vegada que es produeix també una caiguda de la producció dels béns i serveis i augmenten les taxes de desocupació. És, per tant, la situació econòmica més complexa i difícil que es pot donar en l'economia, perquè les mesures per reduir la inflació augmenten la desocupació i les mesures que es puguen prendre per a tractar de disminuir la desocupació poden incrementar encara més la inflació. Vegem quina és la situació econòmica actual en la que ens trobem i si realment podem parlar que estem, o podem dir que estem davant d'una situació d'estanflació amb tota la complexitat que això significa. Primer, sorgeix a partir de la pandèmia una crisi d'oferta, principalment de materials electrònics i de matèries primeres, que provoca el desabastiment de moltes empreses i que es tradueix en un augment dels preus. Inflació que abans de la invasió d'Ucraïna per part de Rússia ja estava per damunt del 7% i que la guerra el que pot fer és provocar un nou increment fins a estar inclús per damunt dels 2 dígits. L'augment dels preus energètics degut principalment al gas es trasllada també als preus dels béns i serveis com a conseqüència de l'augment dels costos de producció de les empreses. Però aquest augment dels preus i els costos de producció
pot traslladar-se a la caiguda de la producció i, per tant, a una recessió econòmica. Això significa que tindríem una caiguda del PIB, la qual cosa a la vegada es pot traduir en un augment de les taxes de desocupació, amb nous ERTOs que fins i tot poden acabar convertint-se en EROs, és a dir, acomiadaments definitius d'una part de les persones que treballen en les empreses. Això, per tant, acabaria amb una situació que podem anomenar d'estanflació. I quines són les possibles solucions que hauríem d'aplicar? Bé, en primer lloc podem dir que s'està plantejant la possibilitat de baixar els impostos dels carburants, que representen el 43% del preu en el cas del dièsel i el 47% en el cas de la benzina o de la gasolina. Els impostos que s'apliquen en aquests dos tipus de productes són, d'una banda, l'impost especial sobre hidrocarburs i, d'altra banda, l'IVA. Una baixada d'aquests impostos, evidentment, produiria una reducció dels preus que beneficiaria la població durant un període determinat del temps. Molt bé, però així ens trobem dos problemes. Primer, l'IVA, Espanya no pot baixar-lo pel seu compte, encara que Polònia ho ha fet, però en principi per a poder baixar l'IVA de qualsevol tipus de producte hem de demanar permís a la Unió Europea. Formem part de la Unió Europea i tenim una dependència en quant a decisions d'aquest tipus. Per tant, en principi, Espanya el que podria fer és disminuir l'impost especial sobre hidrocarburs. Però, d'altra banda, també hem de tindre en compte que si baixem els impostos es produirà una reducció en els ingressos fiscals, la qual cosa afectarà a les despeses. Concretament, una baixada d'impostos ens pot portar a una situació en la que tinguem que fer retallades en sanitat, educació i serveis socials. I recordem el que va passar amb les retallades durant la crisi financera del 2008-2009. D'altra banda, també plantejar el discurs de la reducció d'impostos, que és un discurs propi de la dreta i de l'extrema dreta, és molt perillós, perquè darrere d'això el que n'hi ha és una pèrdua de pes de l'Estat sobre la iniciativa privada, la qual cosa molt possiblement pugui afectar negativament a la major part de la població. Segurament aquests empresaris que estan demanant aquesta baixada d'impostos no els afectaria, però a la majoria de la població, sobretot a les persones en major situació d'exclusió social, sí que se veurien afectades d'una manera important. Però davant d'aquesta mesura a curt termini, que pareix que pugui ser ràpida, però en els inconvenients que acabo de comentar, tenim altres alternatives millors, però que haurien d'estar enfocades al llarg termini, com són les següents. En primer lloc, canviar el sistema del càlcul del preu de la llum. Això és molt important. El preu de la llum es calcula a partir d'una subhasta en la que el preu que s'assigna finalment és el preu més alt de tots. I en aquests moments el preu més alt és el del gas. Sabem la situació que té el centre d'Europa respecte al gas, donada la gran dependència que té de Rússia, i això està provocant que els preus del gas estiguen disparant. I això se tradueix en una pujada del preu de la llum. Però insistisc, canviar el sistema d'assignació de preus de la llum requereix d'un canvi de l'índex a través del qual es calcula i, a més, s'hauria de fer a nivell europeu. És a dir, és també una decisió que s'hauria de prendre des de la Unió Europea. Espanya no podria prendre aquesta decisió de manera unilateral. I després tenim una altra qüestió, i és el poder que tenen les grans empreses d'energia que estan veient com els seus beneficis econòmics s'estan disparant, s'estan incrementant d'una manera significativa durant aquest procés de situació de crisi i que, lògicament, aquests privilegis que tenen no van a consentir perdre-los. I, per tant, van a mostrar la seva oposició i són empreses que tenen molt de poder per a que es canvi aquest sistema d'assignació dels preus de la llum. Una segona mesura que podríem prendre, i aquesta sí que és realment molt positiva i necessària, és la de reduir la dependència de les energies fòssils i del gas a través de l'increment de lo que seria l'ús de les energies alternatives o de les energies verdes. Esta sí que és una mesura molt important, però que requereix de canvis estratègics molt importants i que també requereix d'un temps més o menys llarg per a que se pugui aplicar. Però aquest és el camí que s'hauria de seguir. Per últim,
Estem també front a una situació d'una política monetària aplicada pel Banc Central Europeu expansiva que ha durat ja molt de temps. És una política que es va aplicar a partir de la crisi financera del 2008, però que ha estat mantenint-se durant molt de temps i que és el que ha provocat aquest augment dels preus dels béns i serveis, aquest augment de la inflació. Per tant, s'hauria d'acabar amb aquesta política monetària expansiva del Banc Central Europeu. El problema està en què hi ha alguns estats de la Unió Europea, concretament Espanya i Itàlia, que tenen un deute públic molt elevat, del 120% del PIB aproximadament, i això ha fet que la Unió Europea hagi tingut que comprar deute públic d'estos estats per a mantenir-los, per a que no caigueren. Clar, en aquests moments, deixar de comprar aquest deute públic pot significar un problema gros per a aquests estats, entre ells l'estat espanyol. A més de que també podria donar pas a una pujada dels tipus d'interès, com de fet ja està fent la Reserva Federal en els Estats Units d'Amèrica, i aquesta pujada dels tipus d'interès el que faria seria incrementar els costos financers de les empreses a través de l'augment dels tipus d'interès dels crèdits i dels préstecs. Com podem veure, totes les possibles mesures que podem prendre per a tractar de pal·liar en part les conseqüències d'esta economia de guerra, d'esta possible estanflació, tenen el seu contrapès, tenen els seus efectes negatius. Per tant, estem davant d'una situació molt complexa que requereix de molta imaginació i sobretot requereix de l'adopció de mesures de manera compartida, de manera consensuada per part de tots els estats membres de la Unió Europea. Ens trobem davant d'una situació en la que la Unió Europea és molt lenta a l'hora de prendre decisions, la qual cosa dificulta adoptar aquestes solucions en els moments més oportuns. No obstant, estem davant d'una situació d'economia de guerra, estem molt possiblement d'ací a molt poc de temps davant d'una situació d'estanflació amb tot el que això suposa, sobretot el problema principal de la pujada de les taxes de desocupació, que això és molt perillós, i per tant estem en l'obligació de buscar solucions consensuades i adaptades a les necessitats. Veurem què és el que passarà durant els propers mesos.